Aquest mes de juny celebrem el desè aniversari de la creació del grup de periodistes Ramon Barnils. Sembla que era ahir, però ja fa una dècada que un grup de professionals que havia compartit amb en Ramon moltes tertúlies i molts debats interns i molts sopars sobre com viure i com creure en aquest ofici que en diem periodisme i sobre el país que tenim i el que voldríem, doncs aquest grup de professionals va decidir oficialitzar això en un grup estable, en una entitat sense ànim de lucre, que traslladés tot aquest debat, totes aquestes idees a la resta de la professió i a la societat en general. Va ser, doncs, pocs mesos després de la mort del mestre i referent de tots nosaltres, en Ramon Barnils, l'any 2001, que el grup va començar a caminar i vam fer una assemblea constituent el juliol de 2001 amb prop d'una trentena de membres i poc després, en el primer acte públic que vam fer com a grup va ser anar a la Universitat Catalana d'Estiu de Parada de Conflent a presentar-lo per part de la Rita Marzoa, que en va ser la primera presidenta. D'això ja en fa 10 anys i en una dècada doncs, el grup ha crescut, vam començar uns 30, ara som més de 70, i crec que s'ha consolidat com un referent clar dins de la professió a l'hora de reclamar un periodisme més rigorós i documentat, a l'hora de combatre el dirigisme i l'autocensura, a l'hora d'exigir que el català no només es potenciï com a llengua de comunicació, sinó que vetllem des de la nostra feina diària cadascú de nosaltres per la seva qualitat. En definitiva, a l'hora de treballar per la consecució de l'espai comunicatiu de les terres de parla catalana que tan difícil sembla assolir. Per un periodisme rigorós i un espai comunicatiu català, és el resum del nostre ideari. Això que en diem media.cat. Aquest observatori crític dels mitjans que va néixer l'octubre del 2009 amb l'objectiu de traslladar a l'opinió pública una autocrítica dels mitjans des del col·lectiu dels periodistes. Crec sincerament que l'hem encertat amb aquesta iniciativa perquè en un any i mig hem publicat ja una dotzena d'informes monogràfics, hem tret més de mig miler de punts breus per comentar l'actualitat comunicativa i hem posat centenars d'enllaços cap a reportatges, articles d'opinió i notícies sobre els mitjans de comunicació. Això ens permet tenir una mitjana de 3.000 usuaris únics mensuals i un ressò significatiu tant entre els companys de la professió com entre la ciutadania preocupada per la salut del nostre espai comunicatiu, que és força més gent de la que ens pensem de vegades, buscant aquells temes o àmbits informatius més silenciats, tot i que de vegades no es tracta tant d'un pacte de silenci, sinó de com són tractats aquests temes des de punt de vista poc aprofundits o sense tots els elements damunt la taula. Creiem que és molt positiu que a partir d'ara disposem anualment d'un document com aquest on estiguin agrupats amb un tractament homogeni cada un d'aquests temes tractat per un periodista diferent que l'analitza i el redacta i amb uns petits afegitons finals sobre com s'ha tractat en els mitjans i on també s'afegeix un llistat de recursos o una petita hemeroteca per qui vulgui saber-ne més. Clar, moltes vegades quan parlem de censura, doncs, què ens imaginem? Doncs la que practiquen doncs, els règims totalitaris, els règims doncs, dictatorials, no? Clar, ja fa temps, no? I aquí és on entra l'anàlisi de Project Censored, que aquesta censura pren moltes i variades formes i gairebé mai són òbvies, no? I de ben segur que la forma més efectiva de censurar un tema és el silenci. El silenci amb el que la majoria de mitjans de massa doncs, aborden determinades informacions doncs, que són incòmodes, que no toquen. Però una mica la idea és que l'anuari també serveixi d'eina als periodistes que vulguin aprofundir en aquests temes, no? Per dir, doncs mireu, si voleu indagar més sobre això, doncs aquí hi ha aquestes fonts, no? Inclús persones concretes, contactes concrets de persones doncs, que són especialistes en determinades temàtiques i que nosaltres hem fet servir per fer aquests treballs, no? I que són persones públiques i assequibles i fonts, diguem-ne, directes de cada àmbit. Probablement el tema més silenciat de l'any 2010 pels mitjans catalans hagin estat les denúncies per maltractaments i abusos de poder als centres d'internament d'immigrants de Barcelona i de València. En aquest cas, doncs, diverses ONGs i entitats com Amnistia Internacional, les pròpies Nacions Unides, doncs, han denunciat aquests fets i són uns fets que realment han tingut poc ressò als mitjans, per no dir pràcticament nul. També abordem tota una sèrie en un reportatge que hem titulat Silencis incòmodes a la llum. Recordem que l'any passat doncs, el Sàhara Occidental va estar doncs, a les portades de molts mitjans per les revoltes que hi van haver
El que no va estar a les portades de tants mitjans, no? Que molts, diversos partits van denunciar doncs, l'actitud del govern espanyol, van titllar l'actitud del govern espanyol de tèbia, no? En relació al Marroc. No? Els motius d'aquesta tèbia doncs, potser no van explicar-se gaire i potser cal buscar-los doncs, en els interessos que empreses catalanes i espanyoles tenen doncs, en aquest territori. Bueno, la situació dels mitjans és la que és, els periodistes treballem doncs, moltes vegades sota pressions molt diverses, precarietat laboral, etcètera, etcètera, ja ho sabem, no cal que hi redundem, però al mateix temps també hi ha gent que fa bé la seva feina, que intenta doncs, que la seva bueno, fer-la doncs, el millor possible i de la forma més digna possible i sobreposant-se moltes vegades a més d'una adversitat, no? I creiem que és important de destacar-ho i per això cadascun d'aquests reportatges, no, doncs, va acompanyat d'un petit esquema, no? Sovint en Mediacat fem assenyalem, aquest mitjà ho ha fet malament, en aquest cas fem el contrari, aquests ho han fet bé. Jo crec que el principal poder fàctic no és cap poder fàctic, sinó que és el propi periodista. És a dir, evidentment que tots treballem en empreses doncs, que tenen les seves inèrcies i tenen els seus peatges a pagar, no? Coneixem bastant doncs, com mana doncs, la publicitat, com manen els interessos comercials a les dinàmiques dels mitjans. No? Però jo crec que hi ha un primer punt, més enllà d'això, que és aquest punt doncs, d'una mica de anava a dir de valentia, però tampoc és valentia, perquè fer bé la teva feina tampoc requereix que siguis valent. Val? Vull dir, jo crec que és més una qüestió de responsabilitat com a professional. No? I sí que és cert que moltes vegades és això, no? Aquest pensar, ui, què diran, potser m'estic desmarcant, potser seré assenyalat. Bueno, evidentment sí que és cert que podem, doncs, determinats d'aquests temes incòmodes doncs, et poden marcar, no? Si tu els defenses en un consell de redacció o si els defenses en el teu mitjà, però és que també una mica la feina passa per aquí, no? I jo crec que és important trobar l'equilibri amb aquestes coses, no? I poder doncs, bueno, doncs intentar que aquests temes puguin entrar i que puguin tenir una presència. No? Evidentment, després doncs, ens trobarem doncs, amb les inèrcies derivades de com funcionen els mitjans, del temps que tens per abordar un temes, no? Que tot és immediat, tot és ja, tot és per abans d'ahir, per tant, això fa que el més fàcil sigui doncs, el repicat de la nota de premsa o fer el tema sense aprofundir-ho gaire. No? Això hi és. I és, evidentment, doncs, que hi ha temes que toquen i temes que no toquen i temes que estan marcats per la gent i temes que no ho estan. Però abans que tot això jo penso que hi ha un punt personal també de canvi de xip dels propis periodistes, no? I que crec que és positiu, no només perquè aparegui això, vull dir que això està molt bé, vull dir, però crec que jo percebo, no? Jo sóc dels que tinc una visió optimista, o sigui, jo percebo que cada vegada hi ha més gent que canvia el xip i que cada vegada, ostres, doncs... sempre és, moltes vegades els arbres no deixen veure, bueno, no, el bosc, com si diguéssim, no? I realment hi ha persones als mitjans que estan fent la seva feina bé i que és important que doncs que les cuidem i les llegim, no?